un ple extraordinari per decisió de la Junta de Portaveus que ens vàrem reunir fa pocs dies a conseqüència de la tristíssima, per qualificar-la d'alguna manera, situació que ha tocat viure a Olot en el cas de la mort de la senyora Irene López a mans de la seva parella que la va assassinar hàbilment a trets. Llavors, més enllà doncs, de declarar els tres dies de dol oficial que vàrem declarar ja també per acord de la Junta de Govern i més enllà de la concentració que el mateix dissabte vàrem fer amb molts ciutadans per donar suport i per demostrar doncs, el nostre compromís amb aquest fet, ens va semblar que valia la pena que jo com a alcalde i en representació de tots fes unes puntualitzacions molt concretes que crec que la Irene i la seva família es mereixen i que la ciutat també mereix que l'Ajuntament doncs, es posicioni. El primer punt és expressar el nostre més sentit condol a la família i sobretot estar al seu costat i oferir-nos per donar-li tot el suport que poguessin necessitar. Crec que hem d'aconseguir que ells sentin la solidaritat de tota la ciutat per una pèrdua i especialment per una pèrdua lamentable i trista que per desgràcia, doncs, pot passar en determinades circumstàncies, però especialment doncs, en les circumstàncies en què es va produir, crec que és molt necessari això, demostrar la solidaritat, l'escalf, la companyonia de tota la ciutat en aquesta família que ha de travessar en aquests moments tan difícils i especialment doncs, a la seva filla i al seu fill, que crec que són doncs, grans damnificats amb aquestes circumstàncies que han passat. La segona és expressar la condemna d'aquests tipus quan passen per aquest tipus de circumstàncies. No? Això, doncs, en el ple, habitualment, en el despatx oficial, parlem sempre de la condemna als feminicidis, dels assassinats de dones en mans de les seves parelles, en general, doncs, d'homes que acaben exercint una violència extrema i acaben matant, assassinant a la seva parella. I, per tant, expressar una vegada més i ara encara amb més contundència aquesta condemna i fer una crida a la reflexió de que això no pot continuar així i sobretot doncs, els que som homes hem de fer aquesta reflexió perquè això no pot continuar, que es converteixi pràcticament en normalitat en el nostre país, que cada setmana haguem de lamentar o haguem de condemnar. No, això ha de ser una reflexió ja, i això no pot tornar, no hauria de tornar a passar, no pot tornar a passar. I en tercer lloc, expressar el que ja vaig intentar també explicar el dia que va passar els fets, no? els sentiments que ens venen, que són sentiments contraposats i no contraposats, que són sentiments molt diversos. No? El primer que et ve al cap és la tristesa, no? La tristesa de que això pugui passar i que passi a casa nostra, que passi amb una nostra veïna, la tristesa, crec que com a ciutat. Després també la ràbia de que això hagi passat, la ràbia i la impotència, no? de no poguer-ho solucionar, de no poguer-ho evitar d'alguna manera. I al final acabes doncs, amb una profunda indignació, cap a persones que demostren una absoluta falta de sensibilitat en les relacions humanes, arribant doncs, a un extrem. Per tots aquests, per aquesta indignació, per aquesta ràbia, doncs, per aquesta impotència en no poder fer res, parlats i consultats doncs, tots els portaveus, hem pres una decisió i hem decidit que com a Ajuntament i com a ciutat hem de passar a l'acció, que no pot ser només expressar el sentiment, sinó que hem de passar a l'acció. I per això, doncs, aconsellats també per els serveis jurídics de l'Ajuntament, hem decidit exercir l'acció popular contra l'assassí, exercir l'acció popular per intentar garantir, que segurament ja seria així, però en fi, nosaltres treballarem per això, perquè s'apliqui la llei amb tota la contundència que sigui possible davant d'un fet d'aquestes característiques. L'Ajuntament es personarà en la causa a través d'un servei jurídic, d'un advocat, per garantir això, de que hi hagi en el judici s'apliqui amb tota la contundència la llei a la persona doncs, que ha fet aquesta acció tan despreciable, tan trista, tan... En fi, tornaríem al tema dels qualificatius, que crec que no val la pena que hi tornem. El document, que també el tenia aquí, el vàrem llegir el dissabte mateix davant de les portes de l'Ajuntament i, per tant, crec que no és necessari tornar-lo a llegir, però sí que em semblava que era resumir-ho amb aquests tres punts. Un primer punt,
que és expressar el condol i la solidaritat, el segon punt, que és la condemna dels feminicidis, dels assassinats de dones en mans d'homes, i el tercer és aquest sentiments de, molt diversos que ens porten com a ciutat actuar i, per tant, exercir l'acció popular en contra de l'assassí, perquè pensem que és absolutament imprescindible. Vàrem quedar que, doncs, encara ho hem acabat de confirmar, de que faríem només purament aquesta declaració de, com a alcalde en nom de tot el ple. Per tant, passat aquest punt únic d'aquest ple, el donaríem per acabat, el ple. Sí? Sí? Molt bé.